La festa major, no ens n'adonem, però pot condicionar enormement la vida de les persones. Ens sembla que és una festa que passa dos cops a l'any i anar marxant, no? Però no, pot condicionar molt la vida de les persones, el devenir de les persones. En el meu cas, jo sóc músic per la festa major, per la festa major del meu poble i la festa major especialment de Sant Pau. Emotiu pregó d'Esteve Molero a Ribes en motiu de la festa major de Sant Pau. El reconegut músic ribetà ha fet un pregó personal i íntim, evocant molts records d'infantesa que li van fer néixer la vocació de músic gràcies a la figura referent del seu pare, periodista cultural de l'època. Una època farcida d'anècdotes i de descobriments al voltant de la música, amb tocs d'humor, també de nostàlgia, evocant l'ajuda que va rebre de diversos músics després de la mort del seu pare i en què ha dedicat diversos moments a reivindicar també la igualtat d'oportunitats, també per reclamar millors polítiques culturals. Un ofici, el de músic, que li ha permès conèixer multitud de festes majors i maneres diferents de fer. Per aquest motiu, també ha reclamat un nou acte a Ribes que recordi els balls de festa major d'abans i que portin el nom de Jordi Mestre, de Cal Boter, un homenatge a un referent cultural del poble que va morir l'any 2022. Un pregó que es pot veure al web d'aquesta casa i també en diferit per Canal Blau dijous a les 11 del matí. I com no podia ser d'altra manera, la música era el fil conductor d'aquest pregó. Bona festa major!